El Palais Fluvial, que està en procés de remodelació, de projecte, és molt important també no confondre el viure de cara al riu en envair el riu. Per què? Per què ho dic, això? Perquè sembla a vegades que el fet de no poder accedir al riu sembla com si l'estiguéssim ja ignorant totalment, i no. Viure de cara al riu vol dir respectar el riu, respectar la fauna, la flora i la seva biodiversitat. I en aquest sentit, com a espai, com a xarxa Natura 2000, el riu Tordera, la Tordera, doncs s'ha de respectar i s'ha de regular l'accés en el riu, sobretot en els períodes de nidificació.